Hola, bona tarda a tots i a totes. Ja portem 54 dies de confinament per culpa del Covid i en aquestes 8 setmanes hem realitzat un total de 33 activitats. Aquesta tarda farem una activitat molt dinàmica i a més comptarem amb la participació de gent molt potent. Parlarem d'economia, de cultura i entrevistarem a l'extinent segura per parlar de seguretat. Per començar parlarem d'economia i per això comptem amb dos grans economistes, un especialista en temes de la Unió Europea, David Rodríguez, que a més de ser economista és professor de secundària i president de la Fundació Revolució Democràtica, i una economista especialitzada en estadística que ens parlarà sobre l'economia submergida, la Laura Azlor, que a més és militant de la JSC. Hola, benvinguts. Hola, bona tarda. Hola, Paula, què tal? Doncs, si us sembla, comencem amb tu, David. Vale, d'acord. Com analitzaries la posició adoptada per la Unió Europea i els països membres per fer front a la crisi sanitària econòmica actual? Doncs, com sempre, primer moltes gràcies per convidar-me. I sobre el tema de la Unió Europea, doncs, en la línia del que és la Unió Europea, absolutament lamentable i decebedor, no? Jo crec que el debat ara mateix a la Unió Europea, fixeu-vos que fins i tot hi ha economistes com Stiglitz que estan plantejant que està en joc la pròpia supervivència de la Unió Europea, no? I ara mateix jo crec que el debat no està tant en el tema dels coronabons, que sí que poden ser una eina per estalviar una mica d'esforç als països del sud d'Europa de manera que el Banc Central Europeu pugui sufragar la despesa pública derivada de la pandèmia, però el debat a curt termini pot ser aquest, però el debat a llarg termini jo crec que és la pròpia supervivència de la Unió Europea i en el cas de l'estat espanyol o sigui, si s'ha de romandre o no a la Unió Europea o com a mínim a la zona euro o si bé hem de recuperar la sobirania monetària. Hem de tenir moneda pròpia per poder devaluar i per poder fer que el nostre deute extern sigui més sostenible del que és ara, perquè crec que anem a una situació, crec que ja estem en una situació d'insostenibilitat, però ara aquesta situació s'agreuja encara més. I la Unió Europea no la veig ara mateix capaç de resoldre aquesta situació. De moment et comento això, si vols continuem discutint. No, molt bona resposta. Era una pregunta dura. I després, creus que la manca d'acords i polítiques socials en aquest àmbit superestatal comportarà una crisi per la UE a llarg termini o a curt termini? Bé, la Unió Europea és que ja està en crisi, ja està en una crisi de legitimitat molt profunda, no? Llavors, aquesta crisi de legitimitat ara s'incrementarà. Fixa't el debat que s'està tenint ara mateix amb Espanya i Itàlia amb el suport d'alguns països demanant un increment del pressupost per sufragar la despesa pública derivada del coronavirus, com he dit abans, i la negativa de Holanda, que fa una mica de polimal amb tot això, i sobretot d'Alemanya, l'Angela Merkel, que per una banda diu solidaritat, però que per altra banda s'ha negat al tema dels coronavirus i al final estem parlant d'uns pseudopréstecs que no sabem exactament quina condicionalitat tindran. Per tant, la resposta a la teva pregunta és que la Unió Europea ja està en crisi i això el que fa és aprofundir aquesta crisi. Clar. Sí, realment molt interessant. Laura, si et sembla? Sí. Segons la teva opinió, en un moment així que no es pot fer vida normal, que no podem sortir al carrer, una economia com és l'economia submergida es veu molt afectada, no? Podries dir-nos quins creus que han estat les conseqüències per a l'economia més informal? En un país com Espanya, on l'economia submergida històricament en els últims anys ha estat sempre al voltant del 20-25, no es pot saber el 100% perquè és una estimació, moltes persones depenen de salaris que, evidentment, en aquestes circumstàncies no poden desenvolupar la seva feina, per tant, estan completament desprotegits. I aquestes persones demogràficament són majoritàriament dones i homes, moltes vegades migrants
o directament pobres, encara que siguin d'aquí. Què pot implicar això? Si no s'estableix que en principi està en marxa una renta garantida mínima, però bueno, hauria de veure quina quantitat serà i a quines persones podran optar. Aquestes persones no podran consumir durant vés a saber quan. Per exemple, penseu en cangurs, dones que fan feines a casa, persones que treballen venent coses al carrer, etc. I els que estan treballant, perquè segurament hi ha gent que continua treballant, per exemple, cangurs que sortiran de casa de la manera que poden, no estan treballant amb les mesures de seguretat. Per tant, no només és la implicació econòmica que té això en ells, sinó també la implicació de salut. En tot cas, jo crec que aquesta gent està a l'espera de rebre la renta garantida o algun altre tipus d'ajuda i si no, se les veuran molt malament d'aquí molt poc, perquè ja portem, com has dit tu al principi, al voltant de 50 dies de confinament i 50 dies sense percebre la teva renda són molt durs de passar. Per una altra banda, això pot fer que quan hagin de tornar a les seves feines, a l'hora de negociar els seus salaris, tirin a la baixa, perquè acceptin encara preus més baixos. I molta gent ja estava treballant de forma informal perquè l'alternativa legal els hi feia cobrar massa poc. Moltes dones, per exemple, que fan neteja o són cangurs, prefereixen tenir un salari de 8 euros sense que sigui amb la Seguretat Social, però tenir 8 euros i no 5 amb la Seguretat Social. Per això et pot tirar els salaris a la baixa en general també en el sector declarat. Molt interessant, sí. I llavors, quines transformacions creus que poden tenir amb les noves situacions que s'aniran donant ara amb l'evolució de la pandèmia i el desconfinament, tot això? Bueno, crec que ja m'he adelantat una mica, però jo crec que els salaris aniran a la baixa en aquest tipus de feines i transformacions. La veritat és que crec que l'essència dels treballs continuarà sent la mateixa, però jo crec que s'ha posat de manifest que aquestes persones estan molt desprotegides i no només en el tema de que poden ser acomiadades en qualsevol moment o estan completament desprotegides per part de l'Estat, sinó que també les mesures de salut, perquè una persona que s'està treballant ara mateix està completament desprotegida. Per tant, crec que això ens ha de servir per reflexionar encara més sobre les condicions de l'economia informal aquí a Espanya. Bueno, una resposta molt esclaridora, sens dubte. Si us sembla bé, David i Laura, farem una mica ara de preguntes per generar una mica de debat. Així que, primerament, en la Unió Europea que parlàvem, ens trobem governs com els de França o Itàlia que han nacionalitzat empreses estratègiques. Per què Espanya no ho està fent? A veure, et dono la meva opinió. Des del meu punt de vista no són nacionalitzacions. M'explico, són rescats amb diners públics i socialització de pèrdues del sector privat. Jo he agafat una informació procedent de la revista Expansión i declaracions, per exemple, el Josep Borrell, que és el vicepresident de la Comissió Europea, quan va parlar de les nacionalitzacions, va dir aunque sean transitorias y haciendo que el Estado sea el asegurador en última instancia. Per tant, no estem parlant d'una nacionalització definitiva dels sectors estratègics de l'economia. Estem parlant d'injectar capital públic en empreses que poden tenir pèrdues per salvar aquestes empreses i després tornar a reprivatitzar-les. És una mica el que es va fer després de la crisi del 2008 amb Bankia. Llavors, del govern espanyol, no sé si no ho vol fer perquè amb el dèficit públic que tenim, doncs això ja ens depassa les possibilitats de despesa
o si hi ha una convicció ideològica de que aquest tipus de nacionalització, igual per part d'Units Podem sí que ja està aquesta convicció ideològica de que aquest tipus de pseudonacionalització, que en realitat és un rescat al sector privat, doncs no és el que ens convé. O sigui que això que sembla tan bo no ho és tant. No, jo crec que és que no és nacionalització, jo li diria rescat del sector privat. És que tal com està concebut i tal com diu la revista Expansión, ¿no? Diu fins i tot la comisión al borrador de la propuesta están considerando algunos estados tomar una participación en el capital de empresas estratégicas para garantizar que su aportación al buen funcionamiento de la Unión Europea no se vea comprometida. Però després també diuen que aquesta participació del poder públic no pot transgredir les normes del mercat i de la competència. Per tant, que ha de posar diners però no ha de prendre decisions, no? I clar, el fet, Josep Borrell mateix que diu que siguin transitòries, com el tema de Bankia, transitòries, salvar-la amb diners públics i després una altra vegada privatitzar-la. És la meva opinió, La meva opinió de desconfiança absoluta cap a la Unió Europea i les polítiques que fa. No, valorem molt la teva opinió. Tu què penses, Laura? Anava a dir que jo havia trobat exactament la mateixa informació. Bueno, i si encens la televisió, qualsevol cadena el que veuràs és la patronal de X cosa està demanant ajudes i que es prenguin mesures per pal·liar les pèrdues contra el coronavirus. Bàsicament el que estan demanant és que a l'Estat ja els doni diners i no participen en les seves decisions. És bàsicament el que estava explicant el David. No només s'està fent a escala macro perquè s'estan prenent decisions també que afecten empreses a nivell de la Unió Europea, sinó que també petits patronals d'Espanya també ho estan fent. O sigui, és una mica aquí un poco tonto l'últim amb el tema dels diners públics. Sembla un adolescent demanant diners als pares, però per no dir-los què farà amb això. I llavors, si Espanya ho fes, una nacionalització referint-nos, el rescat, malauradament crec que ja hem vist que ha passat, què creieu que passaria? Perdona, repeteix, què creieu que passaria si? Si Espanya, quines implicacions econòmiques tindria si Espanya nacionalitzés algunes empreses? Importants, diguem-ne. Comences a Laura? Disculpa? Què vols dir? Quines conseqüències tindria econòmiques per a Espanya? Sí, aquestes empreses estratègiques que jo deia que havien nacionalitzat, que vosaltres m'heu dit que no, que he rescatat, si Espanya fes el mateix amb les seves empreses, econòmicament com ens afectaria? Un segon, doneu-me un segon. Coses del directo. Si vols anar parlant tu, David, mentre jo arreglo això. Sí, vaig parlant jo, si de cas. No, a veure, si es fa la nacionalització bé, perfecte. És a dir, si es fa un rescat tipus Bankia, molt malament, però si el que es fa és incrementar el paper de l'Estat a l'economia, nacionalitzar de veritat els sectors estratègics com el sector elèctric o el sector financer i fer una intervenció o fer un increment de despesa important a tot el sector educatiu, sanitari, serveis socials, habitatge, el que nosaltres sempre estem proposant, si és aquest tipus d'intervenció pública acompanyat de nacionalització de sectors estratègics de caire definitiu perquè la presa de decisions sigui realment democràtica i no per part d'un consell d'administració, doncs evidentment jo crec que les conseqüències serien beneficioses. Al contrari, doncs ja hem vist la crisi del 2008, com ha acabat, no? Ha acabat ja? A mi no m'ho han dit. No, és que un altre tema de debat seria si ha acabat ja i això que s'està dient de la crisi del coronavirus ja hi havia indicadors que apuntaven a finals del 2019, inicis del 2020, que venia una altra crisi no tan forta com la del 2008, però que la del 2008 s'ha tancat en fals i pel sector financer continua extremadament liberalitzat, desregulat, i, per tant, era normal l'arribada d'una possible altra crisi que ara s'ha accelerat, evidentment, amb el tema del coronavirus. Laura, tu vols aportar alguna cosa? Bàsicament el que estàvem dient i
és cert que a l'octubre, més o menys de l'any passat, van començar a haver indicadors de crisi. Per exemple, Alemanya va entrar en recessió. I jo crec que són moments molt incerts econòmicament. Es poden dir poques coses certes. Si alguna persona intenta explicar-te què passarà, segurament s'està equivocant, perquè no es pot saber. Mireu-lo del petroli que va passar fa 2 setmanes, que el barril estava a menys 35. És una barbaritat. Bàsicament et costava diners tenir alguna cosa que tècnicament ha de valdre alguna cosa. Per tant, fer estimacions de què podria passar és una cosa que és molt incerta. Però, llavors, si posem pel cas que l'Estat nacionalitza una empresa d'automoció, per exemple, una empresa estratègica, i ho fa bé, com has dit tu, David, no com s'està fent així de trepitjor. Creieu que aquesta empresa pública podria sobreviure en un sector que és eminentment privat amb una competència tan dura? A nivell internacional, vols dir? A nivell espanyol. Clar, a nivell espanyol, quan jo penso en la nacionalització de sectors estratègics, estic pensant en que aquests sectors estratègics siguin enterament públics. Per tant, el concepte de competència es pot mantenir fins a cert punt, però ja no estem parlant d'una competència sotmesa a les regles dels mercats financers i dels interessos privats que hi ha darrere dels mercats financers. Ja estem parlant d'un altre tipus de competència que està sotmesa als interessos de la gent. Aquí podem veure l'exemple de les nacionalitzacions a Bolívia o a Venezuela, que és la nacionalització del sector complet. I seria el que hauríem d'aspirar? Sí, jo crec que sí. Laura? També si parlem de monopolis naturals, com és en el cas de l'energia, és especialment beneficiós perquè aquesta gent té completa potestat per ficar-te tu la factura que ells vulguin i ningú els hi pot dir res. O sigui, és que no entrarà una altra empresa que ara mateix sigui igual de gran que Endesa. En aquest sentit, això és bàsicament molt important que sigui de l'Estat perquè li estàs donant un servei essencial que no pot ser replicat a una empresa perquè tregui benefici. I bueno, sí, en aquests casos passa aquestes coses. Sí, sens dubte és una perspectiva molt a tenir en compte, la vostra. I què penseu sobre el pla de xoc social que s'està parlant? O pla social de xoc, crec que ho hem explicat. Pla de xoc social, no ho he dit al principi. Sí. Perdó. Quines són les teves impressions? Doncs a mi em sembla perfecte. L'únic que et diria és que, primer, el pla de xoc social, la primera versió que va sortir era una mica pla de xoc davant una situació al mes d'abril i algunes de les cosetes que posava, igual, ara ja no estan, ja està una mica desactualitzat en algun punt concret, però en la immensa majoria estem parlant de reforçar la sanitat pública, de prohibir els acomiadaments, de recursos per a intervenció en violència masclista, no ho llegiré tot, però és el nostre programa. Clar, el gran repte és aconseguir que aquest programa sigui hegemònic i que no quedi en la voluntat d'unes quantes entitats que desenvolupen aquestes propostes, no? Laura? Espera, que no el sento bé. Digue'm. No, les teves impressions. Jo ja en els dos casos, en aquest cas parlo com a usuària, m'agradaria que s'haguessin concretat més mesures en el tema dels lloguers, perquè jo crec que és un dels temes que ara mateix la majoria de la gent està pensant, és a dir, com nassos pago jo el lloguer si estic en un ERTE o si m'han acomiadat, etc. I en aquest cas crec que les mesures estan venint amb molt d'endarreriment i pel que he vist ja hi ha molta gent que té pisos turístics que s'està queixant que no fan diners. Espero que no atenguin les seves necessitats abans que les persones que lloguem un pis perquè és el nostre espai on vivim. I de la resta, simplement espero que, com he parlat abans de la renda garantida, que s'apliqui quan abans possible perquè la gent que més necessiti
pugui continuar fent una vida mitjanament normal. Sens dubte seria el més desitjable. Al meu parer, també. Teniu alguna consideració que vulgueu compartir sobre les mesures que està prenent el govern sobre tota la crisi del coronavirus i tal? Bueno, en la línea de la Unión Europea, mesures, no, millor que en la línia de la Unió Europea, ¿vale? Hi ha mesures que són positives en el sentit d'avançar a nivell social en alguns aspectes, però són clarament insuficients, no? Per exemple, no és que s'hagin prohibit els acomiadaments, és que s'han fet improcedents. És un avenç respecte al que hauria fet un govern de dretes? Sens dubte, però tampoc és el programa al que aspirem nosaltres. El resum que jo faria, moltes de les mesures del govern, de fet, jo crec que les podem defensar i el nostre grup parlamentari, doncs, de fet, molts dels reals decrets en aquest sentit els ha votat favorablement, però encara són insuficients per afrontar una crisi tan profunda i de sistema com la que provoca el coronavirus. Sí, comparteixo l'opinió. I tu, Laura, què penses? Sobre els acomiadaments? Parlàvem de les mesures que està prenent el govern. El David deia que les de l'estat espanyol, malgrat insuficients, segueixen sent millor que les que està portant a terme la Unió Europea. Evidentment, en comparació amb els governs de la Unió Europea, a Espanya s'estan prenent mesures bastant interessants, però hem de tenir en compte que tècnicament aquí està governant el PSOE amb Podemos, així que tampoc crec que haguem de dir hem d'apretar perquè es facin més coses i es continuï amb aquesta línia. Fer comparacions amb la Unió Europea tampoc és que ens serveixi de molt perquè tampoc estem... Si hem d'estar pitjor que el que fa la Unió Europea, la veritat és que estem molt malament. Perquè, bueno... Prenc nota. Vale, doncs, fins aquí arribaria la tertúlia sobre economia. Moltíssimes gràcies, Laura. Moltíssimes gràcies, David. Gràcies a tu. No, un plaer comptar amb vosaltres i amb el vostre coneixement. I ens heu aclarat moltíssimes coses. Esperem que acabeu de passar el confinament bé. Això espero igualment. Moltes gràcies. Vinga. Molt bé. Doncs ara farem una petita pausa de 10 minutets perquè els nostres clients les posicions i seguirem amb el cafè. I aquest cop, no té més, cultura. Hola a tots, després d'aquesta minipausa. I com hem anunciat, continuem amb la cultura. Per parlar de cultura, qui millor que els companys que vindran ara, la Carlota Freixanet, de la llibretera de la llibreria La Carbonera del Poble Sec. Bona tarda. Bona tarda. I un treballador invisible de la cultura, un tècnic d'espectacles que forma part de la cooperativa de tècnics d'esdeveniment i espectacles, l'Arris, en Roc Lai. Bona tarda, Roc. Hola, bona tarda. Un plaer tenir-vos els dos aquí. Si us sembla els dos bé, comencem amb la Carlota. Sí, com manis.
Bueno, jo el que em manin, eh? Bueno, llavors, Carlota, amb la situació actual, com veus el futur de les llibreries? A veure, ara mateix el que ens està passant a les llibreries, igual que a la resta de treballadors i treballadores de la cultura, és que el model al que estàvem esperant, el model al que estàvem acostumats, diguem-ne, ha deixat de ser útil. És a dir, nosaltres ja veníem d'una crisi amb les llibreries i a la nostra, diguem-ne, fornada de llibreters, que vam començar fa 4 o 5 anys, ja estàvem fent les coses diferents, entenent que les llibreries no eren un lloc on la gent entrava, comprava els llibres i se n'anava, sinó que eren espais de cultura. El problema és que estàvem acostumats a tenir gent a les llibreries quan volgués i ara mateix no podem tenir gent a les llibreries perquè només poden venir a recollir els seus llibres i marxar. Per tant, el que ens estem fent és inventar-nos una altra vegada el que fèiem. És a dir, ens estem reinventant constantment. Com ho estem fent? Doncs, bàsicament, estem utilitzant les xarxes i estem utilitzant YouTube i estem utilitzant Instagram i estem utilitzant totes les eines que teníem, Periscope i no sé quantes coses més, que són totes les eines que teníem al nostre abast i que fins ara no ens havien fet falta, per posar-les al servei nostre, diguem-ne, i al servei del que eren els nostres lectors i la gent que venia a veure'ns a la llibreria. Per tant, bàsicament, el futur de les llibreries passa ara mateix per tenir una bona connexió a internet i pagar l'StreamYard, ja us ho dic. Així en resum. Bueno, realment teniu molta feina, però és admirable la dedicació que hi poseu. Llavors, quines dificultats pot tenir la indústria del llibre en paper amb tot això? Perquè, clar, t'has enfocat en la digital, però hi ha gent que encara està en el llibre en paper. Sí, és a dir, nosaltres el que tenim molt clar és que la gent vol llegir el llibre en paper. Nosaltres hem intentat vendre un llibre electrònic aquests dies a través d'un parell de plataformes que ens compren el llibre a nosaltres, encara que sigui llibre electrònic, però bàsicament la gent vol venir a comprar els seus llibres. Què ens està passant? Ens està passant que tenim un munt de gent que ens fa les comandes per internet, sigui per les plataformes que hi havia, com Llibreries Obertes, que ens ha salvat el Sant Jordi a totes les llibreries que hi participàvem, o a través de comandes a través de la nostra pàgina web, del correu electrònic, de l'Ibelista o de qualsevol cosa. I bàsicament el que fa la gent és demanar-nos els llibres i venir-los a buscar a la llibreria, perquè això sí que ho poden fer. Demanant cita i amb una mena i vestits d'astronauta pràcticament, però això sí que ho poden fer. Per tant, mentre això ho puguem fer, no hi haurà massa problema. Vull dir, el que passa és que la gent ha de comprar els llibres de manera molt local. Tenim moltes comandes reservades que sabem que haurem de guardar durant temps i temps de gent que ens compra llibres però viuen a l'altra punta de Barcelona o viuen al Maresme o viuen fora de Barcelona i que, evidentment, no poden desplaçar-se fins que no arribem a la fase 1, que ja veurem quan entrem. Així que, bàsicament, paciència. I compra local. Jo m'incloc aquí, que tinc un llibre encarregat, però aniré quan es pugui. Però tinc en ment. Bueno, llavors, veient la manera en què esteu reinventant el paper de les llibreries, quin paper creus que pot jugar la literatura com a eina de comprensió de la realitat i connexió amb altres persones ara amb aquesta realitat tan concreta que vivim? Sobretot tenint en compte, per exemple, iniciatives com els clubs de lectura virtuals de la Carbonera i aquestes coses que podeu fer. A veure, nosaltres una de les coses que ens n'hem adonat és durant aquests dies que la gent tenia més temps és que ens reclamaven que féssim més activitats i més activitats més sovint. M'explico. El Club de Lectura de la Carbonera és un cop al mes. No fa ni 2 mesos que estem confinats, n'hem fet 4. És a dir, fem el quart aquesta setmana. Ja hem avisat que el que fem aquest dijous és el darrer que fem cada 15 dies, però hem multiplicat l'activitat perquè la gent necessitava tenir continguts i tenir continguts propers. També és cert que hi ha molta gent que estava com molt angoixada perquè no podia llegir a la velocitat que llegeix normalment, perquè no, ara tindré temps per llegir, sí, però potser no tens capacitat per concentrar-te, per tant, també hem fet una feina, no?, de, vale, deixem de culpabilitzar-nos, diguem-ne, per no estar llegint tant com hauríem. I en aquest sentit sí que ens hem adonat, per exemple, que hem venut molta més ciència-ficció que altres Sant Jordis. No sabem si té alguna cosa a veure o no, però hem venut molta ciència-ficció i potser és que realment la gent necessita fugir d'estar tancat a casa i de la realitat. Per tant, no sé, nosaltres encantades de la vida perquè ens agrada molt la ciència-ficció i ens fa molt felices. Però sí que és una cosa que hem notat repassant comandes. Sí, potser tens raó, és aquesta necessitat de dir el món ara mateix no està en el seu millor moment, me'n vaig a un altre. Exacte. Doncs moltes gràcies, Carlota. Ara passem a tu, Roc. Xan, xan, xan.
Bona tarda. Bona tarda i moltes És gràcies per difícil això de posar-se davant de la càmera quan un està acostumat a estar normalment al darrere, les coses com siguin. Bueno, home, aquí també s'està bé. Bueno. No, que sí, ja veuràs. Et faig la primera pregunta, que és fàcil i a més t'agradarà. Endavant. Ens pots explicar en què consisteix la cooperativa Larris, de la que formes part, i les dificultats per accedir actualment a prestacions d'ajudes? Vale. A veure, la cooperativa Larris, de la qual formo part, la vam fundar uns quants tècnics el 2006. És a dir, ja comencem a tenir una història a l'esquena. Bàsicament, érem diversos tècnics que anàvem col·laborant junts, treballant junts en diferents projectes i llavors ens trobàvem amb molta problemàtica a l'hora de contractar altres companys, llogar material, vehicles per poder fer la nostra feina, no? Llavors, dels 3 que vam començar la cooperativa, ara actualment som 10 companys i companyes, 10 socis, i a part tenim quasi 14 treballadors contractats perquè hem optat a alguna licitació pública que ens ha obligat a contractar bastanta més plantilla. A part, hi ha una quinzena o així de companys i companyes que no són socis pròpiament de la cooperativa, que els tenim en compte amb tots els projectes que fem i que els anem trucant per les feines que tenim, perquè, clar, nosaltres, a diferència de la Carlota, en aquest cas, que té una llibreria i que han d'obrir un horari, nosaltres fem espectacles de qualsevol tipus, vull dir, des de congressos de metges a òperes, musicals, espectacles infantils, gestionem algun teatre i llavors hi ha dies que som 15 persones treballant i hi ha dies que n'hi ha 2 companys o companyes treballant. Vull dir que i per això som tanta gent. Ara bé, una de les coses que sí que ens ha fet reflexionar aquests dies és el tema aquest, és a dir, nosaltres treballem junts, facturem junts, tenim una àrea de secretaria que ens porta tots els temes comptables i tots els temes legals i tota la burocràcia i paperassa i factures i tot això també és col·lectiu, però en canvi, per exemple, amb tot això de l'estat d'alarma, a l'hora de demanar el cese d'activitat, que és el que hem hagut de fer tots els que som els socis de la cooperativa, cada un s'ha hagut de buscar la vida a nivell individual amb la seva pròpia mútua. Llavors, això, per exemple, ens ha comportat que alguns ens l'han concedida i a partir del 20 d'abril ja vam començar a cobrar la prestació per cese d'activitat i altres companys fins ara, fins al 30 fins a finals d'abril no els hi havien concedit i inclús han hagut de... És a dir, jo, per exemple, en el meu cas concret vaig demanar cese d'activitat puro i simplement perquè el Real Decreto del 14 de març deia que els teatres havien d'estar tancats i que no es podien fer activitats a l'aire lliure en públic i que tothom cap a casa. Per tant, la nostra feina ha deixat de ser-hi. No tenim feina, estem tots parats. Però, en canvi, altres companys han hagut de demostrar que la seva facturació els ha caigut un 75%. Perquè no... És a dir, la resposta no ha pogut ser col·lectiva i cada individu s'ha trobat les seves dificultats amb les seves mútues privades, no? Quan això, teòricament, tot ve de la Tresoreria General de la Seguretat Social i tots paguem els nostres rebuts d'autònom cada mes i, en aquest sentit, la resposta hagués hagut de ser col·lectiva. Però ens han dividit, que és una cosa habitual en el nostre món i que a sobre ho afavoreixen en situacions d'aquestes. Ostres, realment sap greu que estigueu tenint tantes dificultats amb la feina tan xula que esteu fent. De fet, m'ha respost una mica la pregunta que t'anava a fer a continuació, que era com consideres que ha estat la gestió del teu sector més sota les bambalines de cultura del govern. Una mica no has contestat, crec. No, el que sí que t'he de comentar és que hi ha un gran malestar des del sector de la cultura en general
i des del sector tècnic en concret, amb l'últim Real Decret que el van treure el dia 5 i va sortir publicat al BOE el dia 6. Per començar, els tècnics hem quedat totalment apartats d'aquest Real Decret d'ajuda a la cultura, no se'ns considera part de la cultura, pel que es veu, és complicat perquè en aquest Real Decret una de les coses que diu és que poden entrar a la prestació d'atur la gent que porti X dies treballats en el règim general d'artistes i toreros. Que això és un règim general, igual que el règim general del MARC, per exemple, és un règim general que està dintre la Seguretat Social, que per dia treballat se'n cotitzen 2, té una sèrie d'històries, però que jo fa 20 anys que em dedico a la professió i només els 2 primers es parlava de tècnics que ens haguessin contractat dintre d'aquest règim. Ja no només parlo de tècnics, és a dir, els propis artistes, la majoria d'artistes avui en dia o són autònoms o els hi fan contractes a través de cooperatives de contractació, que és una figura legal que existeix, i els hi fan contractes d'obra i servei. Llavors, tant tècnics com artistes ens hem trobat, doncs això, tinc companys que no havien cotitzat prou dies o que s'acabaven de donar de baixa del règim general per donar-se d'alta del règim d'autònoms quan ha passat tota la història. I llavors, quan tu et dones de baixa d'un contracte no pots accedir a la prestació d'atur, no? I ara tots esperàvem que amb el Real Decret aquest sortís una mica un reforçament del tema de cultura i ens hem trobat que això, que només hi poden accedir els que estiguin contractats dintre d'aquest règim d'artistes i toreros que s'està posant molt en qüestió, no? De fet, també ara hi ha una plataforma important que s'està fent un manifest, que ja hi ha més de 4.000 sotsignants que estan demanant la renta universal i garantida per tota la ciutadania. Perquè això, vull dir, com que el nostre món és tan divers, les casuístiques són moltíssimes i el que no pot ser és que tractem diferent a alguns artistes que tenen la sort de si estar cotitzant, però que ens deixem enrere regidors, sastres, utillers, tècnics de llums, de sol, de maquinària, perruquers, del sector de l'espectacle, que ens deixem enrere taquillers, gent de sala, tota la gent que treballem de forma temporal o de forma intermitent, que també és una de les coses que s'està treballant dintre del sector, no? El que seria un contracte d'intermitència una mica lligat al contracte d'intermitents que tenen a França, que et reconeix això, un dret de tenir un atur sempre i quan hagis cotitzat 500 hores o 600 hores i llavors, quan has cotitzat una sèrie d'hores, tens dret a 12 mesos d'atur. Per això, perquè nosaltres no tenim una nòmina fixa, no tenim uns dies fixes de treball, hi ha sectors que a l'estiu tenen moltíssima feina amb tots els festivals, amb totes les festes majors. Hi ha altres sectors que no, que és durant l'hivern, quan hi ha espectacles infantils, quan hi ha campanyes escolars, que tenen moltíssima feina. Hi ha gent que es dedica a la tele, llavors quan duren els programes de tele directes o així, és quan tenen feina i llavors a l'estiu, si no enganxen algun programa de verano, no poden, es queden sense feina i moltes vegades sense atur perquè els dies cotitzats, al ser contractes moltes vegades d'obra i servei o ser autònoms, et trobes que els teus mesos baixos de feina no tens amb què menjar, així de clar. Clar, en el teu cas, a més, es junten, diguéssim, 3 problemes de discriminació. Seria el tema autònom, el tema de la invisibilització dintre de la cultura i el tema de la temporalitat. O sigui, tens aquí un mix interessant. Sí. I en el meu cas no, perquè sóc home i jo això no ho noto, però
és un sector el nostre, el dels tècnics de la cultura, molt masculinitzat de tota la vida i justament ara fa una estona parlava amb unes companyes que hi ha un col·lectiu de tècniques de l'espectacle que una mica estan posant sobre la taula com ha de ser la sortida d'aquesta crisi que a nosaltres ens està afectant més que la crisi del 2008. És a dir, la crisi del 2008 sí que ens va afectar a nivell que ens van apretar molt de sous, que algunes feines van caure, però l'administració pública va seguir contractant espectacles, els teatres estaven oberts, potser hi havia menys gent, però seguim treballant i ara realment estem quasi tots tancats a casa. Però sí que hi ha això, una mica les ganes i la idea de replantejar com ha de ser la sortida del nostre sector, no? En el sentit que si podem tenir dret a la conciliació familiar, quin tipus de jornades han de ser, i ara hi ha col·lectius de tècniques, un col·lectiu de tècniques aquí a Catalunya que comencen a ser bastant potents, que ho estan posant sobre la taula. Clar, això que dius és molt interessant. I també que faig una última pregunta. Què faries o què creus que s'hauria de fer o com es podria fer per conscienciar la gent de realment lo imprescindibles, lo importants que sou la gent, els tècnics de so, gent que està darrere l'espectacle i no l'espectacle en si, però sense la qual no hi ha espectacle? A veure, un espectacle és un col·lectiu de gent, és a dir, tenim els artistes, no? O els presentadors, o a la tele tenim els presentadors que surten, o els locutors de ràdio, o als escenaris tenim els músics, tenim els cantants, i els tècnics no se'ns veu, els tècnics som invisibles i ja ens agrada ser invisibles, vull dir, és part de la nostra feina. Que no se'ns vegi, vull dir, només se'ns nota quan hi ha algun error, algun fallo tècnic. Ara fa poc a TV3 van tenir un parell de fallos tècnics de so i va ser l'hecatombe. I justament quan hi ha un fallo es veu si ets un bon tècnic o una bona tècnica amb la velocitat de resoldre'l, diguéssim. Però la nostra feina es basa en això, en que tot estigui llest per quan entres un directe d'un streaming, per quan la gent entra en una sala d'un teatre, per quan comença un concert de rock and roll, que tot vagi bé i com estava previst, perquè tot està pautat. Vull dir, una obra de teatre té el seu guió, té els seus timings, té les seves entrades de so, té les seves entrades de llums. Un concert, a vegades ens sembla que el cantant dona l'agraïment al poble de no sé què, però si miréssim ho té pautat i minutat, que en aquell moment ha de donar les gràcies i no sé què, moltes vegades. Llavors, els tècnics sempre estem amagats, no se'ns veu, i ara molta gent que us comenceu a dedicar a punxar streamings o a fer coses d'aquestes, veieu les dificultats que al darrere d'això hi ha. Ara un micro que se'n va, ara el conferenciant aquest que no té prou de llum o que té massa llum al darrere i, per tant, la imatge queda cremada. Mira, per fer-te una idea, nosaltres ara aquí som un grupet reduït de gent, més o menys, però jo estic... Una de les poquíssimes feines que ens han quedat, l'única, de fet, diria, és que estem fent justament això, videoconferències per a empreses per fer les juntes generals i les comptes de resultats que tenen l'obligació de fer-les. I l'altre dia estava amb una gran empresa de l'IBEX 35 fent la junta general i hi havia 3 persones de càmeres, una persona d'il·luminació, una persona de traducció simultània, un tècnic de so, un tècnic de xarxes in situ, diguéssim, de la plataforma de streaming a la sala on es feia la junta general i un altre remotament controlant el servidor d'aquesta plataforma perquè tot funcionés bé. És a dir, estem parlant que hi havia 6-7 persones per poder fer el que ara estem fent entre uns poquets. Llavors, bueno,
seguirem amagats i que tot funcioni i que no se'ns hagi de veure perquè així vol dir que no hi ha hagut cap problema i en aquest sentit felicitar a tot l'equip vostre i a la Cristina pel curro que s'està pagant. No, realment es mereixen el cel perquè jo no sé com s'ho fan, pobres, són uns cracs. Vale, si us sembla bé, ara farem unes preguntes i així fem una mica de debat. La primera, i una mica ja l'hem anat enfocant, hem anat durant la volta, i és la següent. Amb aquesta crisi s'està produint un canvi de paradigma al món de la cultura, el paradigma cultural. Com creieu que es poden adaptar les professions culturals a les noves limitacions i a les noves necessitats de la gent? Uau. Jo crec que, és a dir, depèn del sector. És a dir, per mi, per la part llibretera, diguem-ne, per la part que ens toca, nosaltres som plenament conscients que una de les coses que ens tocarà fer és adaptar-nos a nivell d'horaris i això està molt bé perquè és molt guai pels consumidors i és una merda pels que conciliem. És a dir, perquè no conciliem. No conciliem res. Jo encara sort que no tinc crios i tinc gats que fan soroll tota l'estona, no sé si els heu sentit, però sí que és veritat que és una cosa que ens passa. És a dir, nosaltres som plenament conscients que el que ens tocarà passar, el que ens tocarà a partir d'ara és allargar horaris de feina, perquè serà l'única manera de poder... Si no podem jugar amb l'espai, jugarem amb el temps. És una cosa que tenim clar que passarà. Si no podem fer actes amb més de 15 persones, farem el mateix acte 3 vegades. I és una cosa que som plenament conscients que pot passar. A mi, com a espectadora, diguem-ne, i com a persona que fa teatre amateur, tinc molt clar que no tornarem a omplir el teatre una altra vegada amb els seus 150 seients fins d'aquí nunca. Però, vull dir, nunca no, però igual d'aquí, fins d'aquí un any, no. Però jo què sé, si el microteatre està funcionant, per exemple, i és una cosa que li estàvem començant a donar voltes, doncs igual és un plan. Jo crec que ens n'anirem a coses de molt petit format, però estic fent futurologia, vull dir, m'ho estic inventant tota l'estona. I ens n'anirem cap al digital i això està clar, però no sé, el rock en sap més. No, home, jo sé del meu sector, però sí que és veritat, és a dir, jo espero que ens serveixi per reflexionar aquesta crisi a nivell d'això, de com, no? El que deia abans, sobretot en el sector dels tècnics i de les tècniques, si jornades de 18 hores han de ser l'habitual i és el correcte, però també una de les coses que tornem a posar sobre la taula, és a dir, què volem? Que la cultura sigui un negoci o sigui un dret? Llavors, a partir d'aquí, el microteatre està molt bé, però si tu tens 5 actors, un tècnic, una persona de sala, amb una sala que hi caben 20 persones, o encara que n'hi cabin 150, però ara amb les mesures del Covid, de fet ja ens va passar, vull dir, nosaltres vam tancar a partir del 10 de març, no el 14, com va tancar el rest de la societat. Ens van dir 1/3 de les sales es pot omplir només i automàticament tot el grup Balanyà va tancar. Vull dir, jo tenia un company amb el Chorus Line, amb el musical de l'Antonio Banderas, i el dia 10 o 11 va dir, nois, a mi ja m'han fet fora, perquè amb 1/3 de la sala, amb segons quin tipus de producció, no pots recuperar o poses una entrada en plan elitista de 60 euros per persona i llavors, sí, podem ser 5 actors a la sala, a l'escenari, més 1 o 2 tècnics, més no sé què i tal, o si vols posar entrades que el públic general puguem disfrutar i gaudir de la cultura, i això passa, crec, amb tota la cultura. Vull dir, les llibreries estan igual. Vull dir, ara amb el tema del digital potser ha canviat una mica, però què costa editar un llibre, no? I a quanta gent vols que arribi i a quin preu el pots posar. Llavors aquí jo crec que sí que faria falta, i a més teòricament ara aprofitant que tenim un govern d'esquerres, que realment posessin els recursos que necessita la cultura en aquest país, que igual que altres sectors, evidentment, com la sanitat o l'educació, han estat durant moltíssims anys molt matxacats. Bé, he de dir que per la part del sector del llibre
sí que hi ha monstres, vull dir, hi ha Planeta, hi ha Penguin, Random House i tal, que tenen com la meitat del mercat, però tota la resta del mercat, i bàsicament hi ha una part molt important del mercat en català, cada vegada està més fragmentat per editorials petites que controlen molt el preu, que són moltes cooperatives, és a dir, tenim la sort de tenir un mercat del llibre en català molt ben treballat, que comunica superbé, que treballa superbé, que tradueix coses molt interessants i la veritat és que nosaltres ens n'adonem amb el que venem, no només amb el que recomanem, que és el que volem vendre, sinó amb el que venem realment. És a dir, ens n'hem adonat que la gent està prenent consciència que els llibres que li volen vendre i els llibres que vol llegir potser no són el mateix. I aquí hem fet una diferència. I aquí hi ha un esforç per part del lector. I, per altra banda, hi ha un esforç molt important per part de tots aquests editors per exemple, limitar-se als preus. És a dir, no hi ha llibres de més de 20 euros o no farem llibres, no editarem llibres que valguin més de, jo què sé, hi ha una edició de 25 euros? Sí, hi ha una edició de 25 euros, però per què? Perquè és una edició amb tapadura, amb no sé què, és a dir, que n'estan sent molt conscients. Llavors, en aquest sentit, nosaltres el que hem après és que tenim la sort, diguem-ne, que els autors que venen a fer promoció del llibre i a fer xerrades, conferències o el que sigui, venen de forma absolutament gratuïta perquè saben que és part de la seva feina, que això també un dia en parlaríem, si és part de la seva feina o no la promoció. Personalment penso que sí, però si no haver escrit el llibre, jo què sé, hijo mío, haberlo pensado antes. Però sí que és cert que el sector editorial en aquest país, com a mínim, és molt conscient de quin és el públic lector. Bàsicament perquè el 2008 es van fotre... Bé, el 2008 no, el 2011 es van fotre tal galleta que em van aprendre, perquè van haver de cremar un 40% del que havien produït i destruir els llibres. Per tant, un cop has hagut de destruir una part de la teva producció perquè no s'ho llegirà ningú, jo crec que una mica n'aprens. Una mica, no molt, però una mica en van aprendre. Esperem que tingui raó, perquè si no ja... No, nosaltres, a veure, el tema és aquest, vull dir, si hem només d'optar per un tipus de cultura, doncs això, o de grans musicals i grans negocis, que també n'hi ha i funcionen, les coses com sigui, o només teatre amateur i que la gent ho faci com a extra, o coses pseudocomercials i amb pocs actors dalt de l'escenari i amb pocs recursos tècnics, perquè realment, si no hi ha una implicació de l'administració, posar 15 actors dalt de l'escenari per fer una obra una mica complexa o acròbates, vull dir, dic actors, però em refereixo a tot el sector. Si no hi ha una implicació, això, vull dir, jo estic amb els amics de l'Òpera de Sabadell amb la gira d'òperes a Catalunya. Vull dir, estem movent una companyia de quasi un centenar de persones. Quan hauria d'estar l'entrada si no hi hagués un recolzament institucional darrere, no? És inviable en aquest sector i llavors, per acabar i per no enrotllar-me més, que sé que se'm dona això d'enrotllar-me, sobretot el tema que espero que també, i esperem bona part del sector, és que es posi sobre la taula el tema aquest de la intermitència que comentava abans del sector, no només dels artistes, sinó de tot el sector de la cultura, i que això tendeixi cap a un règim de treballadors intermitents, que d'aquesta manera ens doni cobertura legal i ens doni les prestacions que ens mereixem. Clar, no, esperem que sí. Crec que tothom espera que sí, almenys. Sí. I parlant del tema, amb aquest confinament han passat molts events culturals que malauradament s'han hagut d'ajornar o fer com s'han pogut. Carlota, tu comentaves, el gran event ha estat, almenys a Catalunya, Sant Jordi. Com creieu que aquests events que han anat passant han estat gestionats per part dels governs o uns futurs que creieu que no s'hagin de que es faran o no es faran en un futur que s'estan gestionant? Roc? La patata calenta. No, vols parlo de Sant Jordi, però és que és la fàcil. No, Sant Jordi, en principi, pel que tinc entès, hi ha una proposta alternativa de dia que després ens la comentes tu. El sector de la cultura, sí, de l'espectacle, perdó, de la cultura, no de l'espectacle, hi ha moltes coses, és a dir, penseu que hi ha gent que ha fet 3 vegades la feina.
Perquè, per exemple, estàvem en l'època forta de les campanyes escolars, als teatres, que quan va començar lo del Covid, estem parlant del març, van anul·lar tota la programació que hi havia i la van passar a finals d'abril, juny, és a dir, teatres, companyies, escoles, i de cop i volta, a mesura que tot ha anat evolucionant, han vist que no, que ho han de passar a setembre, octubre, i amb sort, ja veurem, a festivals importants. L'altre dia ja va sortir la premsa i jo ho havia rebut per sort una mica abans, Festival de Peralada s'ha anul·lat. Això, l'òpera que ara havíem de fer, mira, Josep havia d'estar a Granollers fent òpera, no? Aquesta òpera, la temporada que ve, no la recuperarem. Vull dir, tornarem a fer, amb sort, les 3 que estaven previstes. Hi ha coses que s'han aplaçat, però portem molt de temps i hi ha molta incertesa, molta. Vull dir, no sabem quan acabarà això, sabem que els ERTOs avui sortia que fins al juny estan assegurats. Dius, vale, però si jo no puc tornar a obrir el teatre fins a l'octubre, l'ERTO, si se m'acaba dels treballadors, si se m'acaba el juny, de juny a octubre, què passarà? Vull dir que en aquests moments estem en un moment d'incertesa i sé que no és fàcil la gestió política d'aquests temes, ni molt menys, però estem que moltes coses s'han passat ja cap al febrer. I llavors, d'aquí al febrer, o seguim tenint el cessar d'activitats i els ERTOs per part de l'administració que ens ajuden, o no sabem, a l'octubre, novembre, no sabem què farem. Carlota, clar, nosaltres també és veritat que hem de dir que és a dir, que ens enganxés el Covid abans de Sant Jordi va ser una marranada perquè és el mes en el que juguem el 60% de la facturació de l'any, però com que a tothom li agafa la febre aquesta romàntica de voler salvar Sant Jordi perquè de cop queda superbé dir que llegeixes tota l'estona, s'ho van prendre seriosament. Llavors, no sé, teòricament hi ha hagut una inversió important de l'Ajuntament de Barcelona per part de biblioteques que m'agradarà veure'l. M'agradarà veure'l bàsicament perquè sempre hi és, les biblioteques fan molt bona feina, fan una feina excel·lent i la gent que gestiona les biblioteques ho fa molt bé. Jo només espero que aquests diners hi siguin quan hi han de ser i no un any i mig després, que és normalment quan arriben. Dit això, de cop hi ha hagut una cosa màgica, que és que les subvencions de la Generalitat de modernització de llibreries, que és una cosa que se'ns dona a les llibreries històricament, és com una mena de conveni perquè puguem posar les llibreries una miqueta al dia, que normalment triguem a rebre-la com 9 mesos. Aquest any, màgicament, amb 14 dies l'hem rebut després de l'assignació, que em fa pensar que igual es podia fer, igual era una idea i no ho estàvem fent perquè no ens estava donant la gana. També, vull dir, així com a idea que jo llanço. I, per últim, sí que és cert que la gent s'hi ha posat molt bé. Ara, com ho han fet? No ho sé. Ho han fet... Les reunions de Sant Jordi, per exemple, eren una cosa, i ho dic obertament, estrictament mafiosa. És a dir, no sabíem qui hi anava, no se sabia qui del gremi estava convocat, el gremi no ens estava confirmant qui hi aniria perquè tampoc no els hi deien amb ells. Hi anava l'Ajuntament, hi anava la Generalitat, hi anava patates una mica. Llavors, clar, això ha estat una mica un drama èpic. Per això et dic, què passarà amb el Sant Jordi al mes de juliol? No en tinc ni punyetera idea. Vull dir, nosaltres farem alguna cosa perquè és festa major al Poble Sec i alguna cosa farem, però si ens deixen fer festa major. Però no tinc ni punyetera idea de què farem amb això, perquè és que no té cap mena de sentit. I estaria molt bé també que la gent, o sigui, que la consellera de Cultura escoltés els llibreters abans de parlar i no la cagués, que és una cosa que va fer sistemàticament la setmana abans de Sant Jordi com 15 vegades seguides, dient coses que els llibreters estàvem demanant explícitament en contra. És a dir, dient que la gent podria rebre els llibres a casa quan nosaltres estàvem demanant per favor que la gent no demanés llibres per enviaments a domicili. Bé, aquelles típiques coses de ser conseller de Cultura i no escoltar la teva gent, perquè hi ha tot el paquet, doncs això. Però ho hem salvat, i sorprenentment, després de tot això, ho hem salvat i la majoria de coses que estan fent no ho estan fent malament. Simplement, tenen uns assessors de comunicació que haurien d'estar tots al carrer i ja està, i tot el resto superbien. Bueno, tranquil·la, ja sabem, en tema de conselleres d'Economia, jo recordo una ministra de Cultura
que li agraden molt les pel·lícules de Saramago. Sí, també. Sí. Superbé. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Realment la vostra opinió ha estat superinteressant i realment esperem que tot s'arregli. És el que realment penso. No sé com es farà, però estarem amb vosaltres, faci el que faci. Gràcies per convidar-nos. No, a vosaltres per estar. Fins aquí arriba la tertúlia sobre cultura i ara farem una pausa d'un minut, ja quasi acabem el cafè, i farem una entrevista a l'extinent Segura per parlar del paper que està tenint l'exèrcit en la gestió de l'emergència sanitària. Recordeu que ens podeu fer arribar qualsevol pregunta a través dels comentaris. En un minut tornem. Fins ara. Hola de nuevo, buenas tardes. Y para empezar, dar la bienvenida al exteniente Segura. Buenas tardes, bienvenido. Hola, muy buenas tardes. ¿Qué tal? Bueno, confinado, ¿no? Sí, menos confinado, pero confinado. Aquí en Madrid camino del desastre, parece ser. O sea que vamos a ver al final lo que se decide. Ganas de salir todos, ¿no? Sí. Bueno, pues si le parece bien, empezamos con la primera pregunta. Sí, claro. Mucha gente se ha preguntado si realmente era necesario que el ejército interviniera, se movilizara. ¿Qué ha aportado el ejército en esta movilización que no hayan aportado o pudieran haber aportado bomberos, todos los cuerpos de policía del Estado o hasta los propios servicios de limpieza? Bueno, yo creo que efectivamente ha habido una sobreexposición de las Fuerzas Armadas. Se ha pretendido crear una campaña de alguna forma para blanquear y justificar el gasto militar y, de hecho, las 2 primeras semanas del estado de emergencia hemos visto a los militares prácticamente por todos los sitios. Por poner un ejemplo, en los últimos días hemos visto cómo el metro de Nueva York se está desinfectando cada 24 horas y no lo están desinfectando militares. Es decir, no necesitábamos a militares hacer la tarea de emergencias, pero quizás esto también es una cuestión que viene heredada del pasado, porque hemos dado, incluso desde ámbitos muy progresistas, hemos dado por bueno que los militares se dediquen a las tareas de emergencia. Es decir, hemos dado por bueno que exista la unidad militar de emergencias, hemos dado por bueno que, como mal menor, bueno, pues antes de que los militares estén jugando con los juguetes de guerra, que muchas veces ni funcionan ni valen para nada, bueno, pues que estén apagando incendios. Y esto es un error terrible, ¿no? De hecho, las tasas de activación de la UME son bajísimas, ¿no? La unidad militar de emergencias el año pasado, con 3.500 militares, se activó en 60 ocasiones, mientras que los bomberos de Barcelona se activaron en 25.000 ocasiones. Bueno, creo que este dato es muy claro, ¿no? Sí, toda la razón. Aquí no se ha visto mucho, pero sí he visto muchos vídeos de gente de otras comunidades del ejército haciendo funciones que son realmente del servicio de limpieza, por ejemplo. Sí, efectivamente. Y esto, ya digo, lo que pretende es, de alguna forma, bueno, en primer lugar, reforzar el discurso claramente bélico de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez, sabedor de que había cometido un error y de que de alguna forma iba a necesitar un periodo en el que todos fuéramos absolutamente acríticos, optó por un discurso completamente bélico. Este discurso bélico con los militares en las calles tenía un gran encaje. Pero es que además
Evidentemente, el hacer que estos militares cumplan, desempeñen estas funciones, permite blanquear su imagen y permite conducirnos hacia un aumento presupuestario, que es lo que vamos a vivir en los últimos años, los últimos 3 años, desde la llegada de Donald Trump a la Casa Blanca, hemos visto cómo el gasto militar ha ido aumentando progresivamente en todos los países y cómo además Donald Trump nos ha broncado a nosotros. O sea, varios países más, pero a nosotros directamente nos ha broncado para que gastáramos más de lo que ya estamos gastando. Para que los que nos escuchen se hagan una idea, o los que nos estén viendo se hagan una idea de lo que podemos estar gastando, estamos gastando más o menos como mínimo unos 20.000 millones de euros anuales en defensa. Esto suponen unos 400.000 millones de euros en lo que llevamos de siglo. Es decir, prácticamente la mitad del Producto Interior Bruto de España. Y además, con un agravante, ni la mayoría de los militares se necesitan, podríamos tener un ejército mucho más reducido, ni por supuesto la mayoría del armamento que se compra se necesita. No es que estemos comprando o gastando el dinero en militares, que ya de por sí no es un gasto social, aunque Margarita Robles textualmente lo vino a plantear de esta manera, sino que además en muchos casos es un gasto inútil. Y ya no es solo que sea un gasto inútil, sino que en la mayoría de los casos ni siquiera es necesario o es defectuoso. Por poner un ejemplo, tenemos el submarino que no flota por 4.000 millones de euros, tenemos unos aviones que no lanzan paracaidistas por 5.600 millones de euros y que además no son capaces de aerotransportar nuestro carro de combate, porque el carro de combate resulta que pesa más de lo que puede aerotransportar el avión, pero es que este carro de combate, aunque pudiéramos aerotransportarlo, da exactamente igual porque no hay combustible. Entonces hemos tenido que meter 150 carros de combate en almacenes porque no tenemos dinero para el combustible. Pues no le veo ningún problema, ningún fallo de lógica, la verdad. Absolutamente delirante. Es el ejército de Gila. Además tenemos unos aviones de combate que son chulísimos para defendernos de unos aviones que no nos van a atacar, porque eso no va a producir. Los conflictos internacionales a día de hoy son asimétricos, pero los tenemos en hangares porque no tenemos dinero para pagar el exceso fiscal que esto supondría. Y tenemos helicópteros en hangares también almacenados porque resulta que cuando los pidió el ejército de tierra los necesitaba mucho, pero cuando llegaron a las unidades resulta que no había personal para que volaran. Entonces ahí están metidos unos NH90, estos sí que vuelan y funcionan, no como el resto del material, y así podríamos ir desglosando una serie de gastos. Estamos hablando de que las armas que hemos comprado en los últimos años nos han costado ya más de 40.000 millones de euros, porque aparte los vamos refinanciando. Como no podemos pagar todo este armamento que está en almacenes porque es defectuoso, resulta que lo vamos refinanciando y cada vez nos cuesta más. Bueno, es algo absolutamente terrible. Donde quiero llegar a parar es que estamos hablando de casi 500.000 millones de euros. Es una cifra realmente astronómica. Pensemos en lo que esto podría generar en puestos de trabajo, en sanidad, en educación, en investigación y sobre todo los beneficios. Por poner un ejemplo, invertir un euro en armas no supone ningún beneficio. Invertir un euro en educación genera 6 euros. Entonces esto es evidente que es un bien social y tenemos que fiscalizarlo, ¿no? Sí, realmente es una cifra que más que nada da miedo porque como está en este país otros sectores, ahora hablábamos con gente de la cultura, pero también educación o sanidad, que dediquemos tantísimo dinero a armas y armamento que además no funciona, es esperpéntico, básicamente. Te iba a decir que deberíamos hacer caso al padre de inyectarse lejía para curar al COVID, pero parece que el ejército español lo lleva haciendo mucho tiempo. Sí, es muy complejo. Además, fíjate, Paula, que a mí me parece que este es un tema muy importante porque ahora que estamos viviendo un episodio que a todos nosotros, bueno, pues hace 10 años nos habría parecido completamente insólito. De hecho, si hace 10 años hubiera estado una persona en redes sociales y en la calle la habríamos tomado por loco diciendo tengamos cuidado que igual viene una pandemia, compremos respiradores, tengamos camas UCI, no le habríamos hecho ni puñetero caso. Esta es la realidad. De hecho, literalmente ha pasado. Hay informes que ya hablaban de la posibilidad de sufrir una pandemia y de que teníamos que estar preparados para esta situación. Bien, en muchas ocasiones este tipo de episodios no se pueden perder. Yo os quiero alertar a todos vosotros en el sentido de que tenemos un ejército ultraderechista.
Es decir, el ejército que hemos tenido en las calles es ultraderechista. Esto lo demuestra en el último libro que he publicado, El ejército de Vox. Tenemos un ejército ultraderechista que no sabemos si mañana o pasado, dentro de un año, dentro de 10 años, va a estar en la calle y va a actuar contra nosotros. Durante el año pasado, en 2019, hemos visto cómo el ejército ha tomado decisiones trascendentales en Chile, en Ecuador, en Bolivia, en Venezuela, y que allá donde ellos han decidido que el gobierno estuviera, bueno, pues ahí es donde se ha terminado de consolidar. Hemos visto al ejército chileno asesinando, torturando y violando. Esto era absolutamente impensable hace 10 años. Entonces, desde ese punto de vista, me parece muy importante, ¿no? Creo que hay dos vectores esenciales, ¿no? El primer vector esencial me parece que es el económico. Tenemos que gastar mucho menos en defensa y además tenemos que hacer un planteamiento para reducir las Fuerzas Armadas porque no necesitamos ni tantos militares ni tantas armas. Y la segunda cuestión es, tenemos que democratizar esos militares, porque a día de hoy son 120.000 militares que pueden ser usados como elementos de represión contra la ciudadanía. Sí, bueno, realmente la historia del siglo pasado, desgraciadamente, nos lleva a la conclusión que tú has planteado. No parece un ejército especialmente del lado del pueblo. No, claro, esa es una de las cuestiones que además que lo hacen más inviable, ¿no? Fíjate, si yo os comento, ¿no? Y esto es algo que yo en lo que suelo incidir, os comento que si estáis a favor de que el ejército español hubiera estado en Irak o que hubiera estado en Afganistán, obviamente la mayoría me diríais que no. Estamos hablando de conflictos y de guerras neocoloniales, es decir, es una forma nueva de explotar los países. Creamos un estado fallido, destruimos el país y después lo explotamos, ¿no? Lo expoliamos. Esa es la mecánica y para eso es para lo que sirven nuestros ejércitos. Pero si yo dijera que el ejército español podría intervenir o hubiera intervenido en Yemen para detener esa tragedia humanitaria que a día de hoy ya se ha cobrado la vida de más de 250.000 personas y de ellas casi la mitad menores de 5 años, si yo dijera que el ejército español ha actuado en Palestina para detener esa continua e interminable masacre que están provocando los israelíes, pues evidentemente todos me diríais que estáis de acuerdo con las Fuerzas Armadas. Si yo dijera que las Fuerzas Armadas se dedican a proteger a las ONGs en países que son estados fallidos en los cuales no tienen protección, estaríais completamente de acuerdo. Es decir, no es que las Fuerzas Armadas no tengan un uso o un sentido en este mundo, porque desgraciadamente el ser humano no es bueno por naturaleza, sino que las funciones que le estamos otorgando a estas Fuerzas Armadas, el gasto militar, los componentes de estas Fuerzas Armadas no son los que deberían de ser. Entonces, yo sí abogo por la existencia de un ejército popular, yo sí abogo porque luchemos por tener un ejército a nuestro servicio, porque a día de hoy, aun siendo horrible, que es horrible el ejército español, ahí está el libro negro del ejército español con 900 páginas de basura auténtica de todo lo que pasa en el ejército español, sí que creo que es una institución pública. Y mientras sea una institución pública, no es sencillo, tenemos un margen de maniobra muy, muy pequeño, pero podemos cambiarlo, podemos modificarlo, podemos fiscalizarlo. El día que no tengamos estos ejércitos públicos, van a ser compañías o empresas de seguridad privada. Hay empresas de seguridad privada que ya tienen 600.000 efectivos. Es decir, hay empresas de seguridad privada que tienen más capacidad que nuestro ejército. Entonces, esto me parece muy peligroso. Pues si estaba asustada antes, ahora ya no te digo. Bueno, es que yo me he convertido ahí un poco en un agorero que va de alguna forma... No, siempre es mejor saber y hay que saber lo posible. Pero es curioso lo que comentas, cuando muchos de los lemas de las Fuerzas Armadas, de los diferentes sectores de las fuerzas, son muy humanitarios o pacifistas. El mando de operaciones es somos los guardianes de la paz, perseverando para servir la UME, valor, honor, lealtad, son cosas que en principio son más bien buenas. Debería de ser, sí. Yo aquí sí que quiero dejar claro algo, porque creo que además, como he comentado antes, no podemos militarizar aspectos civiles. Los aspectos humanitarios
obviamente son de personas civiles. Es un concepto civil y es algo que deben desarrollar civiles, no militares. Me parece un disparate absoluto. El militarizar las emergencias me parece de nuevo militarizar un campo civil, ¿no? Creo que la tendencia debe ser justo la opuesta, ¿no? Tenemos que civilizar más las Fuerzas Armadas y tenemos que tener muy claro que aquello de la defensa es una auténtica falacia. Nosotros, fuera de nuestras fronteras, no ejercemos la defensa. Nosotros lo que nos dedicamos fuera de nuestras fronteras es a defender los intereses de las grandes multinacionales. Nos dedicamos a matar, nos dedicamos a que mueran muchas personas para que la industria armamentística, para que las empresas textiles que después explotan a los refugiados de guerra, por ejemplo, Inditex de Amancio Ortega, para que todas estas empresas puedan lucrarse, nosotros estamos destrozando el mundo. Es decir, la base, la existencia del ejército es esa. Bien, dejando esto claro, que esto no debería ser así, sí que creo que debe quedar claro que el ejército no es guay. Es decir, el ejército no está para ir a una misión humanitaria ni está para, para una emergencia. El ejército está para matar. Y esto es algo que tenemos que tener claro. Es una fuerza de choque que está para emplear la fuerza. Bien, ¿qué quiere decir esto? Que teniendo claro esta parte, tenemos que intentar fiscalizar y controlar que esa fuerza se ejerza donde se tiene que ejercer. Es decir, toda esta pantomima de misiones humanitarias es una auténtica falacia. De eso podríamos escribir un libro y sacaríamos auténticas vergüenzas. Es decir, los propios militares de la ONU, los cascos azules, han cometido auténticas aberraciones. En África, violaciones, o sea, unos episodios terribles. No, los militares son lo que son unos individuos a los que se les adiestra para matar. Esto es algo que tenemos que tener claro. ¿Qué es lo que pasa? Que tenemos que intentar que estos militares sean lo más humanistas posibles, que estos militares conozcan lo que es la guerra, que estos militares tengan conocimientos de derecho internacional, de derechos humanos, por supuesto, es decir, dotar a estos militares de una serie de herramientas para que estas aberraciones no se produzcan, dando por hecho que la existencia de un ejército, por desgracia, va a generar que estas aberraciones se produzcan. Es decir, son inherentes. Si tú dotas a personas de armas, evidentemente los abusos que se producen cuando tú tienes armas, pues no son los abusos que se producen cuando tú estás en una oficina, son episodios mucho peores. ¿Qué es lo que tenemos? Que crear herramientas que controlen estos episodios, que los fiscalicen y que los eviten en la medida de lo posible, ¿no? Pero hay que tener muy claro lo que son los ejércitos y para lo que deben de ser. Y en ese sentido creo que la izquierda ha cometido un gran error al intentar de alguna forma civilizar el ejército, hacerlo un poco chachipanda. Y el ejército no es chachipanda, no es guay. No, creo que esto es algo que tenemos que tener claro. Y volviendo a lo que decías del gobierno y el ejército, durante la crisis del COVID también hemos visto los militares, bueno, la relación de los militares con la prensa, entorpeciendo su labor. ¿Por qué crees que el gobierno ha decidido usar esta gestión comunicativa durante este proceso? Bueno, yo creo que iba enmarcado, ¿no? en el PAC. Por un lado, al gobierno le interesaba la militarización de las ruedas de prensa para reforzar su discurso militar y además tener a los militares en la calle continuaba, ¿no? Con o reforzaba todavía más ese discurso militar. Y a los militares, de alguna forma, para blanquear su imagen. Ellos pensaron que estando en las ruedas de prensa conseguirían un nivel de penetración social enorme y, claro, evidentemente, lo que nadie cayó, algo que yo llevo denunciando desde hace muchísimo tiempo, es que los militares, la cúpula militar española, está compuesta en la mayoría de los casos de auténticos ineptos. Y prueba de ello es que sus facultades comunicativas han sido absolutamente nulas. Es decir, ni siquiera han tenido capacidad de llevar a unos representantes militares que tuvieran una cierta capacidad comunicativa y cada vez que hablaban, pues subía el pan. Ha sido algo absolutamente terrible, ¿no? Esto cuando no han metido directamente en problemas al gobierno, ¿no? Pensemos, por ejemplo, en el general Santiago de la Guardia Civil cuando dice aquello de que una de sus misiones es controlar en redes sociales pues el clima contrario a la gestión del gobierno. Es
de la crisis. Él lo lee y lo lee tal cual porque es algo que le han ordenado, sin ni siquiera tener en cuenta de, joder, estoy leyendo una barbaridad. No, a él se lo han ordenado, lo cumple, es una barbaridad, va contra la Constitución y después se pone delante de una rueda de prensa ante millones de personas y lo lee como si no fuera nada. Aquí estoy leyendo una orden inconstitucional. Bueno, pues... Bueno, el soldado perfecto, yo mando y tú obedeces. Estamos Es hablando un orden de ejército ese hombre. de ineptos, de ultraderechistas, y estos son los mejores, ¿eh? O sea, ya no os digo. Lo peor es que son Empieza a descender el nivel, lo que te puede llegar a lo que hay más abajo, por Dios. Pues horrible, horrible. Estamos hablando de como demuestran en el ejército de Vox, de unos militares que votan mayoritariamente a la ultraderecha. Entonces, bueno, no te puedes, no les puedes pedir mucho más, ¿no? Dan para lo que dan los pobres. Es una manera muy amable de decirlo. Mira, te haré la última pregunta y luego a ver qué nos pregunta nuestra maravillosa audiencia. Mira, la última pregunta es precisamente, creo, es tu tema, justicia militar. Te tiene que apasionar esta pregunta. Se ha presentado hace muy poco una propuesta de ley para finalizar la justicia militar. No tendréis por qué explicártelo porque seguro que ya lo sabes todo de ella, pero ¿podrías explicarnos un poco así en qué consiste la justicia militar y eliminarla? Porque creo que muchos de nosotros solo conocemos la justicia militar por lo que pasó en tu caso y por lo que pasó unos años después de los casos de acoso sexual de mujeres que denunciaban al jefe del ejército. Fueron los únicos casos que salieron en prensa de justicia militar y nunca se ha hablado nada más. Entonces, si pudieras... Sí, no, por supuesto. Esta es a mí me parece una propuesta muy importante histórica. Me parece que quizá sea la propuesta más importante que se ha hecho y, bueno, por supuesto, estoy muy agradecido a Esquerra Republicana por haberla presentado, porque es una propuesta que de salir adelante cambiaría las Fuerzas Armadas para siempre. Es decir, este elemento sí que es clave. ¿Por qué? Porque la justicia militar es una justicia de amiguetes, de compañeros de trabajo. Es una justicia que está en la base de la ocultación de una enorme cantidad de crímenes, de acosos, abusos y actividades delictivas. Estamos hablando desde homicidios negligentes a delitos económicos, a, por supuesto, delitos sexuales. Estos los relato en el libro, en el ensayo En la guarida de la bestia, que trata sobre el acoso y las agresiones sexuales que sufre la mujer dentro del ejército, que es algo absolutamente terrible. Terrible. Esto es, yo he vivido en primera persona, he hablado con muchas de estas chicas que han sufrido estas situaciones. Bueno, es algo terrible. Ha habido violaciones, ha habido una serie de episodios que sistemáticamente han terminado siendo ocultados o tapados por la justicia militar. Si nosotros eliminamos la justicia militar, evidentemente una gran cantidad de los males que existen en el ejército no se habrán terminado, pero creo que sería la primera piedra para edificar un ejército realmente popular. ¿Por qué? Porque a partir de ese momento, cada vez que hubiera un acoso sexual, una agresión sexual, un delito económico, un homicidio negligente, que es absolutamente terrible la cantidad de militares que mueren en las Fuerzas Armadas sin necesidad de que eso suceda. Bien, cada vez que estos episodios delictivos ocurran, si son juzgados en juzgados ordinarios, bueno, pues no es que la justicia española esté tampoco mucho mejor, no es que esté el tema para tirar cohetes, pero será más fácil que sean condenados. Y estas condenas empezarán a terminar con esa sensación que existe dentro de las Fuerzas Armadas de absoluta impunidad. Mira, hay casos, por ejemplo, de un capitán condenado por 28 agresiones sexuales. Le condenaron por 28 agresiones sexuales y esto es un caso insólito porque no se suele condenar. Para que te hagas una idea, los últimos 3 años de los que tenemos cifras se han producido 90 denuncias y solo ha habido una condena, es decir, la tasa de condenas es bajísima. Bien, pues a este hombre le condenaron por 28 agresiones sexuales y siguió dentro de las Fuerzas Armadas. Cumplió la condena y siguió como si no hubiera pasado absolutamente nada. Las Fuerzas Armadas, esto lo registro en el libro negro del Ejército Español, hay más de 100 militares delincuentes condenados. Si tenemos en cuenta que la tasa de condenas es bajísima, podemos hacer una estimación de que en las Fuerzas Armadas hay más de 1000 delincuentes. Es decir, estamos hablando de unas Fuerzas Armadas de delincuentes. Es algo absolutamente terrible. Entonces, eliminar la justicia militar, restringir la justicia militar a periodos muy especiales, como puede ser una guerra, bueno, es un paso adelante fundamental para cambiar las Fuerzas Armadas.
y además es un paso muy importante para situarnos al nivel de Europa. Es decir, en Europa no existe la justicia militar y en aquellos países en los que existe no existe como en España. Es decir, hay unas garantías que aquí en España no hay y por tanto creo que ha llegado la hora de eliminar este anacronismo, este privilegio franquista y creo que bueno, espero por lo menos que esta propuesta de Esquerra Republicana de Cataluña pues llegue a buen puerto, ¿no? Bueno, sin duda, una respuesta muy ilustrativa, muy horrorosa, Sí. Sí, intento que sean las charlas lo más amenas posibles, pero claro, el tema es tan tétrico. No, pero sí que creo que es necesario, ¿no? De por alguna forma. supuesto, hay temas que son agradables, pero hay que tratarlos. Claro, es necesario decir que viene el coco, ¿no? Si alguien nos hubiera dicho hace 10 años que viene el coco y que podemos tener una pandemia y hay que comprar esto y hay que comprar lo otro, pues, bueno, por lo menos a lo mejor se podría haber hecho algo, ¿no? Es muy importante. De verdad, vuelvo a recalcar el peligro de tener un ejército ultraderechista. No sabemos cuándo una situación política va a poder degenerar. Fijaros, ahora mismo estamos en un periodo de pandemia en el que incluso si esto se prolonga, puede resquebrajarse. Es decir, hay una situación real, una posibilidad real de que el capitalismo quiebre. Esto es algo que no se está planteando, pero tal y como está organizado ahora mismo el sistema capitalista, perfectamente puede haber un momento en el que colapse. Bien, si colapsa, en España nos las vamos a tener que ver con un ejército ultraderechista. Bien, no creo que sea el mejor escenario posible. Por tanto, creo que tenemos que democratizar este ejército. Sí, completamente de acuerdo. Bueno, ahora que ninguno va a poder dormir esta noche, vamos a pasar a las preguntas. No, en serio, muchas gracias por tu información y tu sinceridad. Ya sabes lo que dicen, ¿no? Persona prevenida vale por dos. Sí, a vosotros, Paula, muchas gracias. Bueno, ahora vamos a pasar a las preguntas del público, a ver qué nos cuentan. Que nos preguntan. Si es que preguntan. Sí, pregunta. ¿Nos podría explicar la problemática de los militares que se tienen que jubilar a los 45 y lo que han hecho los gobiernos al respecto? Bueno, esta cuestión me parece fundamental, ¿no? Además, me parece fundamental porque creo que desde la izquierda lo hemos enfocado de forma errónea. Los militares, fíjate todo lo que he contado del ejército español, es decir, no es que me dedique ni mucho menos a blanquear al ejército español y lo que hace. Los militares no tienen la culpa, es decir, los soldados son trabajadores. Es decir, podemos culpar a la cúpula militar, a los oficiales. Recuerdo que hay un oficial por cada 2 soldados y hay más oficiales y suboficiales que soldados. Es algo absolutamente delirante. Con esto sí tenemos que terminar, pero lo que no podemos permitir es que a personas que han entrado en el ejército con 45 años se las expulse y se las arroje además a un mercado laboral en el que sus posibilidades de reinserción son prácticamente mínimas. Esto es algo con lo que tenemos que terminar. Tenemos que empezar a considerar a esos soldados como clase trabajadora, porque son clase trabajadora. De verdad, yo que he recorrido muchos cuarteles de España, muchísimos, te aseguro que las lógicas por las que entran muchos de estos soldados no tienen nada que ver con las ideológicas. Sé que seguramente en Cataluña no sea algo fácil de comprender, pero por ejemplo en San Fernando, en Cádiz, que es una de las zonas en las que hay unas tasas de desempleo mayores, el trabajar en el cuartel, los cuarteles que hay allí, es un privilegio. Es una oportunidad laboral para una juventud que prácticamente no encuentra salidas, con unas tasas de desempleo enormes, con lo cual hay muchas personas que entran al ejército sencillamente porque quieren un trabajo, es decir, nada más. Y a estas personas de alguna forma las estamos abandonando, las estamos perdiendo y se las estamos regalando a la ultraderecha, porque la ultraderecha, a pesar de que los maltrata, a pesar de que sería capaz bueno, sin ningún problema de seguir cometiendo homicidios negligentes, ellos salen con la banderita el 12 de octubre y están el día que sacan el Cristo de la Legión y todas estas cosas que son auténticas barbaridades. Por otro lado, nosotros no tenemos que estar ahí, pero sí tenemos que tener conciencia de clase. Sí que tenemos que tener claro que son trabajadores y que cuando piden derechos tenemos que protegerles. En este caso están pidiendo que no les expulsen a los 45 años, fíjate, para contratar a gente más joven. Es una auténtica aberración, ¿no? Nos dicen que los militares, los soldados con 45 años no pueden estar, pero los
Los generales pueden tener 58 años y 60 y estar, ¿no? Esto es algo que no hay por dónde cogerlo, ¿no? Y lo que han hecho los partidos, lamentablemente, los partidos, hablo a nivel nacional, ha sido abandonarles. El PP, por supuesto, el PSOE prometió que iba a paralizar su expulsión, pero cuando llegaron al gobierno, Margarita Robles dejó hasta de cogerles el teléfono, es decir, fue algo absolutamente tétrico, una auténtica puñalada por la espalda. Y por otro lado, Unidas Podemos, que incluso en los debates electorales llegó a sacar este tema de forma pública, cuando ha llegado al gobierno, resulta que, bueno, que ha dicho que no está sobre la mesa, que ahora mismo no es algo esencial. Entonces, por desgracia, les están abandonando y es algo que tenemos que cambiar, ¿no? Menos mal que hay iniciativas desde Esquerra Republicana, desde H. Bildu, para que estas situaciones cesen, pero por desgracia se les está abandonando. Sí, un drama sin duda. Gracias por tu opinión. La siguiente pregunta de Sofía. ¿Crees que tener ideas como las tuyas lleva a discriminación personal dentro del ejército, ya que nos has dejado muy claro que era un ejército de derecha? Sí, por desgracia sí. Ya veis que a mí me han expulsado, mientras que hay una cantidad de ultraderechistas en el ejército que no se les expulsa, ¿no? Pensemos que Alemania en los últimos 5 años, por un lado ha expulsado a casi 300 militares y por otro lado ha expedientado a casi 500 a los que está pendiente de expulsar por filias ultraderechistas. Es decir, en Alemania no quieren ultraderechistas en las Fuerzas Armadas y en España les protegemos. Pero ya no es que les proteja el Partido Popular, es que les protege el PSOE, es que les protege Margarita Robles. Es algo terrible. De hecho, el cabo Marco Antonio Santos Soto, firmante de un manifiesto, una especie de contramanifiesto en contra de... Me está dando alergia el tema del ejército. No. Un poco. Bueno, el Marco Antonio Santos Soto firmó hace 2 años un manifiesto del que yo también participé en contra de otro manifiesto que se había firmado a favor de Franco. Bien, a este chaval, a este cabo, le ha expulsado el jefe de Estado Mayor del Ejército, Francisco Varela Salas, y esta decisión ha sido apoyada por la ministra Margarita Robles. Me parece algo absolutamente terrible, ¿no? Fabuloso. Además, estoy viendo que Margarita Robles es una de tus personas favoritas también. Mi compañero Xavi nos pregunta si hay algún grupo de militares que trabajen desde dentro para combatir la ultraderecha. La ultraderecha, o es un desierto ideológico. Es predicar en el desierto. Con esto no quiero decir que no haya progresistas, ¿no? Estamos hablando de un colectivo de 120.000 militares, ¿no? Yo tiendo a generalizar, pero porque es necesario generalizar. Pero obviamente, claro que hay progresistas, claro que hay en el ejército personas que piensan como yo, pero claro, somos una minoría tan escasa, tan pequeña, que no existe ni siquiera la posibilidad de organizarse. Fíjate que a este cabo, el cabo Marco Antonio Santos Soto, lo han expulsado. A mí me han expulsado. La ciudadanía no nos ha protegido de estas expulsiones. La ciudadanía no ha exigido nuestro retorno a las Fuerzas Armadas. Si a 2 personas, o quizás a las 2 personas o 2 militares progresistas que han expulsado en los últimos años, la ciudadanía no nos ha protegido, no podemos esperar que se hagan más progresistas, ¿no? Creo que es una cuestión muy principal, ¿no? Muy importante. Yo, bueno, en ese sentido sí que estoy muy agradecido tanto a Esquerra Republicana como a H. Bildu, que estén trabajando para que personas como el cabo Santos, personas como yo, volvamos a las Fuerzas Armadas, porque creo que de alguna forma ese también es un elemento de cambio, ¿no? Que los militares sepan que a los progresistas la ciudadanía les defiende, creo que es algo fundamental, ¿no? ¿Cómo os podría proteger la ciudadanía, si me permites preguntar? Bueno, creo que la ciudadanía tiene que exigir a los partidos políticos que nos protejan, y los partidos políticos sí que tienen capacidad para protegernos. Fijaros que, por ejemplo, ha habido ahora un pacto en el que partidos catalanes y partidos vascos han permitido que el Partido Socialista gobierne. Bueno, pues ahí evidentemente hay que pedir una serie de contrapartidas, ¿no? Y en unas pequeñas contrapartidas tiene que entrar que los militares progresistas estemos en las Fuerzas Armadas, y tiene que entrar una serie de cambios para cambiar los pilares. ¿Por qué? Porque muchas veces desde la izquierda, con toda la razón en parte, cometemos el error de priorizar lo social. Y no es que lo social no sea importante,
pero vivimos en un régimen autoritario de apariencia democrática. Y hay una serie de pilares, entre ellos las Fuerzas Armadas, la Judicatura, que si no trabajamos para modernizarlos, para democratizarlos, no vamos a poder vivir nunca en una democracia. Es decir, no es compatible que haya un derecho, que haya un referéndum de autodeterminación mientras tengamos estas Fuerzas Armadas, mientras tengamos estas fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, esta judicatura. Va a ser prácticamente imposible porque ello nos llevaría a una situación de auténtica crisis, aunque incluso pueda haber personas progresistas en España que estarían por la labor de que esto pasara o que incluso que estarían por la labor de implementar un modelo federal o confederal, pero en la práctica es imposible porque estos poderes no los hemos tocado durante más de 50 años. Entonces creo que tenemos que empezar a trabajar en tocarlos. Que el Cabo Santos y yo volvamos a las Fuerzas Armadas creo que es esencial. Que tumbemos la justicia militar es esencial, que cambiemos la judicatura es esencial, ¿no? Yo creo que hay una serie de cuestiones que de alguna forma estamos dejando de lado y, bueno, es pan para hoy, pero es hambre para mañana. Y el hambre de este mañana lleva ya más de 40 años, ¿no? Yo creo que hay una hambruna importante. Prioridades, ¿no? Sí, no, sin duda sería muy importante que tanto tú como el Cabo Robles como gente de esta índole pudiera volver al ejército porque creo que es la clave. Finalmente tenemos una última pregunta de Yasmina Sánchez, que dice lo siguiente: ¿crees que hay algún ejemplo de ejército en el mundo que se haya aproximado a lo que sería un ejército útil para la sociedad, la clase trabajadora y la democracia real? Bueno, dejando claro que el ejército más útil es el que no existe. Sí que hay ejemplos de ejército que sean, que son desde luego mucho más útiles para la sociedad, ¿no? Un ejemplo de este ejército es el ejército suizo, ¿no? Yo creo que es un ejemplo que nos viene a todos a la cabeza. Hay muchos más modelos, ¿no? ¿Por qué el ejército suizo es útil para la sociedad y para la clase trabajadora? Porque está compuesta de ciudadanos. Creo que esta parte es muy esencial, ¿no? Cuando derribamos el servicio militar obligatorio, que por supuesto tiene una razón de ser el que lo derribáramos o lo derribásemos, creo que cometimos el error de no plantear qué ejército queríamos. Es decir, dijimos, este es un ejército fascista, este es un ejército ultraderechista y no queremos este ejército. Bien, pero no dijimos, oye, pero ahora queremos este ejército. Entonces, claro, cuando llegó Aznar, nada más y nada menos que Aznar, nos dijo, oye, que voy a eliminar el servicio militar y lo hago por vosotros. Nadie dijo, jolín, el tipejo este, ¿cuándo hace algo por nosotros? era de libro, ¿no? Creo que yo he hecho varios planteamientos, pero creo que podríamos optar por un modelo mixto que ya se está dando en otros países, en el cual tenemos unas Fuerzas Armadas pequeñitas, profesionales, y luego tenemos un gran núcleo formado por reservistas, por ciudadanos. Esto es muy sencillo de conseguir porque a todo aquel que quiera trabajar en la administración pública le das un porcentaje de puntuación por cumplir una reserva de 2 meses, 1 año y después durante 10 años, 1 mes. Entonces tienes a ciudadanos como militares realizando labores realmente pues de muy baja intensidad, de muy bajo conocimiento y además prácticamente gratuitos. Pues si estás trabajando en la administración pública, ese tiempo no lo cobrarían. Con lo cual acabas de civilizar las Fuerzas Armadas, ¿no? Y acabas además de repartir las armas y acabar de dar más armas a los ciudadanos de las que tienen los militares, ¿no? Y esto me parece que puede ser un modelo muy importante y que podríamos implementar y que cambiaría por completo el rol de fuerzas, ¿no? Con el ejército. Sin duda alguna. Realmente ha sido una entrevista muy ilustrativa y muy interesante. Luis Gonzalo Segura, excelente del Ejército Español, muchísimas gracias por estar aquí y por compartir la tarde y el confinamiento con nosotros. Muchas gracias y siempre que queráis, para lo que queráis, la verdad que la charla ha estado fenomenal, o sea que bueno, muchísimas gracias y bueno, mucho ánimo con el confinamiento. Gracias, tenemos unas ganas de salir. Sí, a dormir bien esta noche, que el ejército igual nos invade mañana. Ay, no me digas eso, que viene la victoria. Genial. Bueno, muchísimas gracias y muchas gracias también a todo el espectacular equipo que ha hecho posible esto y a todos nuestros espectadores. Pues hasta aquí al Café Confinat.
Moltes gràcies per estar amb nosaltres i no penseu en la invasió de l'exèrcit, però, bueno, dormiu bé. Bona tarda i moltes gràcies per estar aquí.